Soc la Laia Clajer Moreno, tinc 22 anys i estic estudiant segon de cicle superior de producció gràfica. El meu hobby és ballar. Tot el tipus de música m'agrada. Vaig estar a la universitat, no em va convèncer i vaig estar buscant alguna que m'agradés realment i aquest cicle em va agradar molt i em va atreure moltíssim la idea. Aquest cicle et dona les sortides de dissenyador gràfic, de preimpressor, de postimpressió, per treballar en el món de les editorials, també per imprimir en grans formats. Principalment, un cicle t'ofereix més sortides laborals que no pas la universitat. Comences des de més aviat a fer pràctiques, a informar-te de què faràs realment en un futur, que no pas en un grau universitari. El que més em motiva realment és tot. Els professors et motiven molt, t'ensenyen molt bé, et busquen moltes sortides, les assignatures estan molt ben explicades. Jo ara estic en unes pràctiques en un departament de màrqueting d'una empresa de logística i estic fent tot el que són portes de xarxes socials, estic fent targetes de visita, flyers, puc fer pòsters. Doncs d'aquí 2 o 3 anys em veig treballant en un departament de màrqueting. Un somni, poder tenir el meu propi departament de màrqueting i ser assessora de màrqueting d'altres empreses i que vinguin a mi per poder assessorar-los. Jo trio futur.